Mercat espectacular el de Noeta, és el meu favorit. La jugada de Noeta, irrepetible. Bueno, es que creo que teniendo al mejor pasador del mundo, todo es posible. Escolta, i teníem el millor passador del món i un davanter com tu que ha fet aquests gols i que esperem que ens facis molt més. Com pot ser aquesta temporada l'Espanyol tenint l'equip que ha tingut? Has fet alguna anàlisi de què ha passat, no només ara aquesta temporada, sinó ja la segona volta de la temporada passada? Què li ha passat a l'Espanyol perquè estigués allà baix? Bueno, el fútbol es tan complicado que es muy difícil de explicar, ¿no? Creo que la plantilla y los futbolistas que hay son para estar en mejor situación, evidentemente, pero el fútbol es muy caprichoso y cuando la pelota no quiere entrar, no quiere entrar. Y lo hemos visto este año, ¿no? Que el equipo tiene jugadores extraordinarios que hacen muchos goles, pero cuando eso es redondo no hay manera, y por mucho que pongas y por mucho que intentes, no hay forma y la suerte por fin ha cambiado, ¿no? Valoraves tu molt el que ha fet l'afició i el que està fent l'afició recolzant-vos a totes, al 100%. Nosaltres ho venim parlant aquí en el Hat-Trick durant moltes setmanes, que l'afició ha estat sempre un mes. Avui hem volgut posar el micròfon a la grada de Montjuïc després d'aquest partit per preguntar sobre la salvació, sobre la crisi aquesta de joc que ha tingut l'equip i sobre el futur de l'Espanyol, com el veuen. Si et sembla, el sentim i després ho comentem. 1, 2, 1, 2, 3, sí! Yo lo llevo en la sangre, he nacido blanquiazul, presumiendo con alarde, desde el norte hasta el sur, haya penes o haya gloria. Home, jo crec que personalment es poden salvar i podem fer un bon final de Lliga. Sí, penso que ens en sortirem del forat aquest. Ja fa dies que ho dic. Pràcticament crec que sortirem, que ens salvarem. Jo no he dubtat mai que sempre se salvaria. Ja depenent de nosaltres, jo penso que això és l'important. A més, l'Espanyol no pot anar a segona mai. Mai. Hem viscut moments difícils, vist les flames de l'infern, hem plorat amb els fracassos, però també hem tocat el cel. L'ambient al vestidor i els mals resultats, tot, és una combinació de tot. Penso que no han posat totes les ganes que tenien que posar perquè qualitat n'hi ha. Els parxes que s'han anat fent sense solucionar cap cosa. I crec que a final de temporada s'ha de parlar, i s'ha de parlar molt, perquè no anem bé, així no anem bé, està clar. I miracles passen un cop cada molts anys i les estem gastant tots, Junts, amb la força d'un sentiment. Junts, l'equip, la grada i l'afició sempre estan junts. Canviem de camp, canviem de directiva i segur que anirà molt millor. Molts canvis a tots els nivells, sobretot a dintre l'equip, els jugadors. Les vaques sagrades, fora. Tamudo, Luis García, de la Penya, crec que és l'únic que es podria salvar, però sobretot a davant s'ha de fer un canvi. Gent jove, sàvia nova i, no ho sé, fitxatges que il·lusionin. Com a mínim un, no tants, però un que ens il·lusioni de veritat. Les opinions de la gent de la grada. Bueno, son opiniones. Què en penses del que deia aquest aficionat sobre les vaques sagrades? Bueno, son opiniones muy respetables, ¿no? Yo respeto todas las opiniones de todo el mundo, ¿no? Lo que está claro es que lo del tema de las vacas sagradas cansa un poquito ya. És que és curiós això de les vaques sagrades. Perquè quan les coses surten bé... Quan les coses surten bé, les vaques sagrades són magnífiques, les vaques sagrades. Quan les coses surten malament, la culpa és de les vaques sagrades. Hi hauria d'haver un nivell intermig en tot això. Bueno, la verdad que vuelvo a decir lo mismo que he dicho otras veces, ¿no? Si el Español tuviera un mal vestuario, de esta situación no hubiera salido, seguro. Te lo garantizo porque he pasado situaciones muy complicadas y algún vestuario no era bueno y cuando el vestuario no es bueno, las cosas no salen porque no salen. Y hoy se ha visto un grupo muy unido. Acaba el partido, nos hemos abrazado todos, se ha visto una unión tremenda. Lo que pasa es que desde fuera hay mucha gente que le interesa hablar siempre de lo mismo y lo mismo cansa mucho ya. ¿A qué gente? La gente, el entorno. Hay gente que le interesa hablar de que las vacas sagradas siempre son el problema del club. Y creo que, ya no hablo por mí, sino hablo por Raúl o hablo por Iván, son futbolistas que han dado muchísimo al Español. Han dado una barbaridad al Español y también hay que reconocerse, en los momentos complicados hay que reconocerse.
Suposo que també aquest vídeo t'haurà servit per veure, ja saps que l'afició pateix, però veies les cares de la gent, no? Això mentre jugues no ho veus. Això no ho veus, i llavors aquests vídeos que fem nosaltres aquí al Hat-Trick i que no es tenen l'oportunitat de veure sovint, doncs també et donen una idea d'aquesta afició val molt. No, la afición del español, te lo digo claro, es la hostia. Es así de claro, ¿no? Creo que es una afición incondicional en todos los momentos, ¿no? Cuando estés bien, cuando estés mal, pero los momentos críticos o los momentos más duros son cuando más fuertes se hacen y cuanto más se hacen notar, ¿no? Y siempre he dicho lo mismo y lo voy a mantener siempre, ¿no? Lo mejor de Barcelona es ser del Espanyol. Molt bé, ostres, quina gran sentència, eh? Els haureu de pagar una festa al final de temporada, quan es confirmi la salvació. L'afició de l'Espanyol ha fet plorar Luis García d'alegria algunes vegades. Sí, la verdad que soy feliz aquí, ¿no? Soy feliz, me hacen sentir feliz y me hacen sentir especial, ¿no? Y lo bueno es que esto es muy difícil de encontrar y ahora mismo que lo tengo no lo quiero perder. Doncs escolta, t'animem a que et quedis a l'Espanyol i que celebris moltes victòries, celebris la salvació i que fem allò que se'n diu borrón y cuenta nueva, una temporada nova, amb un nou estadi i que en tornem a parlar. Muchas gracias. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies, de debò, per venir. I nosaltres ens trobarem d'aquí a 7 dies amb el partit... Amb un partit que s'encara d'una manera molt diferent, tot s'ha de dir, però on els 3 punts serien importantíssims. Espanyol-València, el proper diumenge a les 7 de la tarda i després ja els últims 4 partits de Lliga, que s'acabi d'una vegada ja i que s'acabi bé, sisplau. Doncs molt bona nit a tots, gràcies per ser a l'altra banda i per estar amb nosaltres. Que vagi bé. Guanyadors, som l'Espanyol, som campions. Espanyol! Els periquitos tenim la sang, amb els colors del cel i el mar, que corre pel nostre cos amb tota il·lusió. De blanc i blau presumim i tots units cantem i cridem ben fort, som l'Espanyol. Són sentiments molt especials els que tenim pel nostre club. Som estimats i som coneguts per arreu del món. Donem tot el que tenim, som l'afició.